Són els càntics que s'han sentit aquest divendres a la plaça de l'Església, coincidint en l'entrada en funcionament del porta a porta. Centenars de persones s'han manifestat davant de l'Ajuntament per expressar la seva oposició al nou sistema de recollida de residus, perquè diuen no s'ha sotmès a votació popular. Subratllen que estan a favor del reciclatge, però no d'un model amb limitació horària i que obligui a donar informació personal, critiquen quan es recull el kit. Todo lo han hecho mal. A última hora, sin preguntar al pueblo, tenemos el pueblo de Las Mella, que han ido casa por casa preguntando qué les parecería, qué no. Aquí nos lo han puesto así de golpe, de hoy para mañana, unos horarios horribles. El col·lectiu Impulsor diu haver recollit més de 3.000 signatures contra el porta a porta. No és una bona solució fer un porta a porta, reciclar d'aquesta forma, obligada, sense poder votar-ho i sense que el poble pugui dir res. Sobretot perquè hi ha persones grans que no podran baixar-la i hauran d'anar els seus fills i filles a casa a buscar-ho. No em sembla just. Ens han dit que es pintarien a la porta amb els cubells perquè vegéssim les escombraries a la nit. Jo vinc al carrer Canoera i no hi ha repintat. Aquesta nit deixo la basura enmig de la carretera. Alguns manifestants han llançat bosses d'escombraries a la porta de l'Ajuntament. Sobre la protesta, la regidora de Medi Ambient, Neus Marodan, manté que l'oposició entra dins de la normalitat de qualsevol canvi. Entenem que el volum de gent que hi havia a la plaça és el que és habitual en altres pobles com el nostre, que hagi estat en contra del porta a porta. I, evidentment, com que estem en contacte amb tots els municipis, també sabem que una part d'aquest tipus de ciutadà que no té ganes de reciclar bé, perquè és el que ens sembla, acaben participant a la llarga del reciclatge. El col·lectiu ja ha anunciat que aquest divendres a les 8 del vespre es tornarà a mobilitzar, amb l'objectiu, diu, que el consistori escolti les seves reclamacions.